reprenem l'aprenentatge de vocabulari amb fruites i verdures. Segona part. Comencem. Xampinyons, col, julivert, enciam, també encisam, lletuga, mongeta tendra, també bajoca, pastanaga, també bastanaga, carrota, safanòria, patata, també trumfa, creïlla, ceba dolça, ceba picant, carabassa, també carbassa, alls secs, alls tendres, espinacs, bledes, raves. I acabem aquest capítol amb 3 tipus de fruits secs: nou, avellana, ametlla. La manera més interessant de menjar-les, per a mi, és lleugerament torrades i sense sal.